Les propostes. Quines són les propostes que vols per Amposta? Vota'n 3 d'entre totes les vàlides. Espai de convivència. Zona de pícnic i barbacoes. Instal·lar estructures street workout. Fer un parc infantil participatiu davant de l'Institut Escola Agustí Barberà. Casal de joves. Renovar les instal·lacions de l'Auditori Municipal per ampliar-ne els usos. Millorar el gimnàs municipal. Millores a la pista d'atletisme. Reparar la infraestructura malmesa dels col·legis públics. Vota del 13 de novembre al 13 de desembre. Online tufas.amposta.cat o presencialment a l'Ajuntament, a l'Oficina de Cultura i també a la piscina municipal. Aquesta és la teva. Entre totes i tots, fem Amposta.